3 partits sobretot que no estem marcant. Avui hem canviat una mica la fisonomia de l'equip buscant aquesta falta o aquesta mancança de gol, jugant quasi en 2 puntes i jo crec que el partit ho marca un gol als 2 minuts. Estàs preparant tota una setmana un partit i pot ser falta a favor de la Badalona, pot ser falta a favor de l'Hospitalet, el que no pot ser és una falta de concentració als 2 minuts. Marca molt el partit, jo crec que després hem merescut igual alguna coseta més, la veritat, a nivell de joc. Sí que d'oportunitats les podem comptar amb una mà. A l'equip li falta això, una mica de tenir aquesta claretat per poder transformar allò que es fa des de darrere, que arriba bé la pilota a zones de perill d'ells, però després amb poca cosa a nosaltres ens fan molt i nosaltres amb tot el que proposem, la veritat és que no estem fent o no estem donant el que tenia que ser. Aquesta manca d'oportunitats que porteu en els darrers partits comença a ser preocupant, de veritat, no? Home, ja ho he dit, la veritat és que a més avui apostes que jugues quasi amb 4 jugadors ofensius, bueno, quasi no, jugues amb 4 jugadors ofensius i sabent que possiblement l'equip pateixi una mica més enrere, però l'Hospitalet en 2 jugades puntuals de sorpresa ens han marcat el gol, han sigut molt similars. Ja et dic que sobretot el primer és una cosa que estem treballant durant tota la setmana i que pensem que ha sigut falta a favor nostre, però el que mana aquí és l'àrbit i nosaltres el que tenim que fer és jugar a futbol. Com creus que es tira això endavant? En treball, jo ho he dit als jugadors, el vestuari estava molt fotut i amb el cap mirant al terra, i això no és la manera de tirar-lo endavant. El primer que els he dit és que el cap ben a dalt. Jo estic segur que això el traurem endavant. És que per esforç, per feina, per entrega, és que jo crec que ningú no s'hi pot dir res. I per feina s'està fent una bona feina. El problema són els resultats, que és el que marca realment el que és el futbol. Per molt que facis o per molt que d'allò, si no la pilota no entra, probablement tindràs problemes. Jo els he dit que el cap ben amunt i el dilluns tenen demà descans i dilluns comencem a preparar el millor d'aquesta setmana, que dimecres tenim partit. Binissalem, comença la nostra lliga, ara per ara, i tenim que anar amb les nostres armes, però tenim que anar a guanyar el partit, no queda un altre. S'ha convertit ara en molt important aquest partit de dimecres, no? Aquest era prou important, el de dimecres ara encara ho és més. Sí, no, està clar. Cada vegada tens més mancança de punts i el proper partit ara mateix és almenys pel cos tècnic ara mateix és possiblement una final. Sabem que si no arriben resultats, els primers en els que es dubta és els que dirigeixen el vaixell, no? I per això et dic que per nosaltres serà una final, per nosaltres i pels jugadors, perquè tenim que sortir d'aquesta situació i ja et dic que ara sí que comença la nostra lliga, probablement, no? Binissalem, Mallorca B, però són partits que l'equip té que donar una miqueta més i sobretot generant oportunitats de gol. Albert, dius que el cos tècnic seria el primer magnificat, tenint en compte aquest context, seguireu apostant pel mateix estil, joc de top i tal? Sí, no, és que canviar ara mateix voldria dir perdre tota la credibilitat amb els jugadors. Nosaltres hem apostat per una forma de jugar, crec que s'ha vist durant el temps que portem treballant que s'està donant i que s'està veient joc i que l'equip està tenint la pilota. El que passa que sí que realment en moments puntuals estem cometent errors que ens costa tot el partit, però jo no crec que tinguem jugadors per jugar d'una altra manera. No tenim l'agressivitat suficient com per anar a la segona jugada, s'està veient. Llavors, si canviem la manera, tindríem que canviar de jugadors i jo crec que d'entrenadors, perquè ja et dic, hem estat treballant 3-4 mesos amb això, canviar el criteri ara mateix que és, jo crec, perdre tota la credibilitat cap als jugadors.